de Messi, dos d'Henry, un de Puyol i un de Piqué. Són els 6 gols que ha fet el Barça i que han desfermat l'eufòria de tots els barcelonistes. I és que el Barcelona ha guanyat per 6-2 al camp del Real Madrid. La plaça de la Barretina ha estat el centre de les celebracions. Algun seguidor del Barça ha anat a provocar els simpatitzants del Madrid, però finalment altres barcelonistes l'han fet desistir. Per part dels aficionats del Madrid tampoc hi ha hagut resposta a les provocacions. Finalment, doncs, no s'ha hagut de lamentar cap incident. Després, els barcelonistes han deixat la plaça per celebrar la victòria circulant en els seus cotxes pels carrers de Malgrat de Mar.